Hola a totes i a tots, han passat les festes de Nadal, comencem l'any parlant d'àngels. A vosaltres vos agraden els àngels? O hi creieu? Us criden l'atenció? O potser us agradaria saber una miqueta més? Us parlem d'un llibre, d'este llibre, és un llibre menudet, jo sempre el tinc a la vora, que no per menut és menys interessant i mos explica com podem treballar en els àngels, com podem demanar-los ajuda. Mos dona 10 passos per poder-ho fer. I també mos explica quins són els grups més importants d'àngels i també quin és l'arcàngel que regeix a estos grups, no? Comencem per un que potser és dels més coneguts, és el grup d'àngels de la protecció, que l'arcàngel que regeix és l'arcàngel Miquel. O tenim els àngels de la il·luminació, en Jofiel al capdavant, que són els que ens porten la saviesa, el coneixement, la inspiració. Després estan els àngels de l'amor, en l'arcàngel Chamuel, que també, a banda de treballar qualsevol cosa relacionada amb l'amor, no només amor de parella, sinó amor de família, amor a nosaltres mateixos, qualsevol cosa que tracte d'amor és l'arcàngel Chamuel. També ens ajuden a trobar coses perdudes. Després, per exemple, tenim el grup dels arcàngels guia, en l'arcàngel Gabriel. Estos són els que ens ajuden a posar ordre a la nostra vida, tant a nivell físic, com a nivell mental, com a nivell emocional. Ara, Tere ens llegirà unes afirmacions per poder demanar la seva guia. Quan facis aquestes afirmacions, visualitza l'arcàngel Gabriel i els àngels guia abocant sobre el teu cos, ment i ànima una llum blanca que et porta confiança, alegria i direcció. Jo sóc el disseny diví pur i radiant del meu ser. Jo sóc el que porta al món la plenitud de la missió. Jo sóc una en el cor de Déu. Jo sóc l'amor del cel. Jo sóc l'amor dels àngels. Jo sóc l'amor dels arcàngels. Jo sóc l'amor que és real. Jo sóc la realització del gran propòsit que em va portar a respirar per primera vegada. Tenim també un grup molt important d'àngels que són els àngels de la sanació o de la curació. Sanació és més ample que curació, perquè curació fa referència al cos físic. Sanació és a nivell global del ser. És una sanació física, mental, espiritual, emocional, tots els nostres cossos. En al regent, a l'arcàngel que els guia, suposo que el coneixeu tot perquè és l'arcàngel Rafael, és potser dels més coneguts juntament amb l'arcàngel Miguel. I treballen sempre de la mà de la Mare Maria, que és la reina dels àngels, i sempre que hi ha coses relacionades amb la salut, els evoquem en ells. També estan els àngels de la pau, tan necessaris en aquest moment que els invoquéssim, no? El seu arcàngel és l'arcàngel Uriel. En ells podem demanar ajuda per conflictes bèl·lics, també per conflictes socials, per conflictes personals, però també per a la nostra pau interior. I són els angelets que ens ajuden a soltar, a desapegar-nos. Estan també uns altres que també són molt necessaris i molt importants, no estan els angelets de l'alegria. El seu arcàngel és l'arcàngel Saquiel, és l'arcàngel de la benevolència, l'arcàngel de la misericòrdia. Ens ajuden a fer servir la flama violeta, que és la flama que transmuta tot allò que ja no volem a la nostra vida. Al llibre hi trobarem decrets, hi trobarem oracions, com demanar-los ajuda, com protegir-nos, per exemple, a l'hora de fer un viatge. Trobarem petites meditacions, afirmacions, per a la pau, per a demanar guia, per a l'amor, i també com fer servir la flama violeta. És un llibre que jo m'estimo molt, la veritat, que sempre està damunt de la taula del meu despatx. I, com vos he dit, se diu Com treballar amb els àngels. La seva autora és Elizabeth Clare Prophet i, totalment recomanat per a mi. Ja sabeu que tots els llibres que recomanem al programa de llibres en ànima són llibres que jo els hi tinc molt de carinyo, que els
les he llegit molt, que m'acompanyen sempre i que penso que són útils per a tots, no? I pensem que quan els àngels per ajudar-nos ens han de demanar ajuda. Si no els hi demanem, ells respecten el nostre llibre albir. Per tant, demanem-los ajuda, que estan aquí per ajudar-nos. I quan fem servir este tipus d'oracions, de pregàries, no només ens estem ajudant a nosaltres mateixos o a nosaltres mateixes, sinó que també estem ajudant a tot el nostre entorn, inclús sense ser-ne conscient, o inclús a persones que ni tan sols coneixem ni tan sols podem imaginar que els hi està arribant esta ajuda, podríem dir, esta vibració més elevada o esta freqüència més alta, que nosaltres en aquests moments, en el moment que estem treballant en els angelets, estem emitint. Nos veiem la setmana que ve en un nou llibre.